Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Txell. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem a l'artista Jordi Aligué. Comencem amb el sumari. L'Ajuntament de Cardedeu reclama a la Generalitat recursos per a la rehabilitació del nucli històric de la vila. En els darrers anys, la part més vella de la ciutat s'ha anat despoblant en benefici de la part més nova i s'ha anat deteriorant. Fa 4 anys que el consistori va signar un acord amb la Generalitat per portar a terme un pla de rehabilitació. Ara l'Ajuntament cardedeuenc demana els recursos per poder executar les millores en les vies i les places i la rehabilitació de pisos i cases que estan buits. La musicòloga de Cardedeu, Damaris Gelabert, està nominada als Premis Enderroc, els Premis per Excel·lència de la Música en Català. Opta un dels guardons de la nova categoria de millor disc per públic familiar infantil 2014. La cardedeuenca competirà amb el seu disc Jocs de Falda. El cardedeuenc Jordi Vinyals ha estat nomenat entrenador de l'equip del Barça B de futbol. El tècnic que la temporada passada va convertir l'equip juvenil blaugrana en campió d'Europa substitueix Eusebio Sacristán, destituït pels mals resultats del filial del Barça. Com mana la tradició per dijous gras botifarra d'ou? Aquesta data marca l'inici del Carnestoltes. Tots podem pensar que amb el carnaval només arriben les disfresses, però el costum de menjar la típica botifarra encara es manté viu a la tradició popular. Televisió de Cardedeu s'ha endinsat a l'obrador de la carnisseria Can Bas per seguir el procés d'elaboració d'aquesta botifarra. Primer de tot, escollim la carn per poder fer la botifarra. Un cop ho tenim tot ben escollit, la piquem i un cop picada afegim la sal, el pebre i l'ou corresponent. Un cop tenim tot picat, és l'única botifarra que encara pastem a mà. Un cop està ben pastada ja la passem aquí a la màquina i llavors és anar embotint les botifarres. Un cop estan totes embotides, posar-les a la caldera i refredar i es poden menjar. D'aquesta manera, i com fa 50 anys, els carnissers de Can Bas elaboren les botifarres d'ou. Els avis de Miquel van obrir el negoci i des de llavors la botifarra del dijous gras sempre s'ha fet així. Si ho intentes mecanitzar o automatitzar o modernitzar, segurament l'essència d'aquesta botifarra no quedarà tan personalitzada com la botifarra aquesta de Can Bas, no? A Can Bas elaboren la botifarra d'ou tot l'any, però n'augmenten la producció abans de l'arribada del Carnestoltes. La tradició no està tan viva com anys enrere, però les vendes d'aquest embotit creixen significativament a la setmana del dijous gras. A l'Institut Manel Raspall celebren Carnestoltes des de dilluns. Demà tenen la festa grossa, però ja han escalfat motors. Per cada dia de la setmana s'han proposat un petit repte de disfresses. Dilluns tots els alumnes van assistir a classe en pijama. Veiem què van fer ahir. Avui els alumnes de l'Institut Manel Raspall de Cardedeu s'han posat les seves millors gales. Pels passadissos caminaven els executius i noies vestides per anar als millors casoris. Una vestimenta molt diferent a la de dilluns, quan els alumnes i professors tenien la instrucció d'anar a l'institut en pijama. És una setmana bastant interessant perquè veus una altra cara de les persones, perquè no és habitual veure una persona vestida, per exemple, amb el pijama. No és normal i fa que sigui una mica més animada i jo trobo que està molt bé això. Tot i que les classes s'han mantingut amb normalitat, l'Institut ha organitzat una setmana ben divertida seguint la tradició del Carnestoltes, amb un repte per cada dia. Vestits en pijama, amb la roba interior per fora o amb la roba al revés, són les propostes que han posat a prova la vergonya. Ja s'ha vist un contrast de que, per exemple, el dilluns la gent anava, sobretot els alumnes d'ESO, anaven més vestits en pijama i, per exemple, avui els de batxillerat anaven més amb la vestimenta més elegant. Després d'una setmana d'entrenament, divendres faran la festa grossa vestits de hippies i hipsters. Els militants de Convergència i Unió han reelegit a Calamand de Vila com a alcaldable per les properes eleccions. La decisió es va prendre per majoria a l'Assemblea de Militants que es va celebrar dimarts al local de l'organització política. La trobada va aplegar més de 30 persones. En les properes setmanes es donarà a conèixer la candidatura, que segons Calamand de Vila comptarà amb un equip renovat. L'actual alcaldessa ha estat l'única aspirant a encapçalar la llista de Convergència i Unió. Jo tenia moltes ganes perquè realment hi ha un seguit de projectes que vull poder acabar, perquè em sento molt compromesa personalment en aquests projectes, i doncs endavant, aprenent de tot el que s'ha d'aprendre, perquè realment aquest mandat del que sortim ara ha sigut el mandat més dur de la democràcia. És un mandat on jo crec que a partir de la resiliència que hem desenvolupat, la resiliència és la capacitat de fer front a les adversitats, doncs ens ajudarà molt això. Un equip renovat, que ja en el seu moment ja es presentarà, ens permetrà 4 anys més de bona feina per Cardedeu.
En els darrers anys, la demografia de Cardedeu ha augmentat considerablement, provocant una diferenciació entre el centre de la vila i el nucli històric que s'ha anat despoblant. L'Ajuntament, la Generalitat i entitats de Cardedeu han formulat uns estudis que es puntualitzaran en un pla amb l'objectiu de reactivar el nucli històric del poble. Conscients que el nucli històric de Cardedeu ha quedat diferenciat del centre de la vila i que s'ha despoblat, l'Ajuntament va demanar a la Generalitat un pla per rehabilitar-lo i dinamitzar-lo. El desembre del 2011 es va signar el conveni per iniciar els estudis previs d'aquest futur projecte i a finals del mes de gener passat es van presentar les seves conclusions. El següent pas és el de la concreció d'aquestes recomanacions en un pla específic i executar-lo, però no serà una realitat fins que no arribin els recursos per part de la Generalitat. És molt difícil saber quan hi haurà recursos, però el que sí hi ha és la nostra clara vocació i decisió ferma per empentar millores que necessita el centre, des de vies, des de places, a buscar la fórmula perquè en els pisos, cases que s'estan quedant, doncs, que fa temps que no hi viu ningú, buscar la fórmula perquè allà hi pugui viure gent, sigui fàcil, i a més la propietat pugui preservar el seu domini. El treball l'ha elaborat la Generalitat colze a colze amb el Museu Arxiu Tomàs Balvei, el consistori i els seus serveis tècnics i els barris i les escoles de la vila. Sant Pere de Vilamajor restaurarà la Torre Roja per convertir-la en un mirador. El projecte ha de ser finançat per la Diputació de Barcelona i també per d'altres administracions. El projecte també pretén evitar la degradació de la torre, que data del segle XI. La Torre Roja de Sant Pere de Vilamajor està declarada bé cultural d'interès nacional, però no se n'ha fet un bon manteniment i el seu estat de conservació actual no és òptim. És per això que l'Ajuntament ha demanat a la Diputació un pla director amb tres objectius: restaurar la torre, facilitar-ne el manteniment i habilitar-la perquè la gent del poble pugui gaudir-ne, convertint-la en un mirador. El pla es dividirà en diverses fases. La primera part és la restauració de la coberta, que hi ha infiltracions d'aigua, hi ha esquerdes, i s'ha de també adequar la cornisa, que hi ha perills de desprendiments. Una segona fase és actuar a l'exterior, és la neteja de les pedres, restaurar el lloc on ha caigut alguna pedra, tornar-ne a posar una altra, i protegir-la de les entrades dels coloms. La tercera fase, que és la més ambiciosa, és l'interior, que el que es farà serà canviar totes les instal·lacions, llum, electricitat, canviar o adequar els forjats i posar una escala de cargol. S'eliminarà una escala d'obra que hi havia de l'any 29 i es posarà, com hi havia abans, hi havia una escala de cargol, doncs se'n posarà una altra perquè es puguin fer visites guiades fins a la part de la segona planta. El projecte encara no té data d'inici prevista, però el bisbat, que és propietari de la torre, ha cedit l'ús del campanar fins al 2030. És durant aquest període que les administracions aprofitaran per dur a terme la restauració. Dilluns a la tarda es va fer un minut de silenci a l'escola on estudiava Lotman Martínez, el nen de 7 anys que va morir després d'un tràgic accident a Begur. Els fets van passar dissabte passat, quan el nen va llançar-se al mar per intentar salvar el seu gos. Els professors i alumnes de l'Escola Ginebró de Llinars del Vallès han fet un minut de silenci per recordar Lotman, o Otto, com l'anomenaven els seus amics. Al llarg del matí s'ha parlat de l'alumne a totes les classes i els seus companys han escrit un text que recollia les impressions i sentiments dels nens i nenes arran dels fets. La classe de quart, on hi ha el germà de l'Otto, ha redactat un poema. Tant el vers com el manifest s'han llegit abans de l'acte, que ha acabat amb la música de la seva cançó preferida. Aquest minut de silenci és significatiu en el sentit que ell és un noi que li agradava molt el futbol, eh? I ell sap que doncs, quan hi ha algun fet doncs, tràgic, doncs a futbol fan aquest minut de silenci, doncs fan també aquest minut de silenci. El club de futbol de Vilamajor, on jugava el nen, ha suspès els entrenaments fins al dijous i s'han declarat 3 dies de dol. Aquest migdia s'ha fet l'enterrament al tanatori de Sant Gervasi de Barcelona, on han fet acte de presència una representació del centre i també de pares de l'escola. El plàtan va ser la fruita protagonista del taller que es va fer dissabte passat al Museu Arxiu Tomàs Balvei. L'Enrica va fer un monogràfic que va acabar amb l'elaboració del licor i un vinagre de plàtan que es va repartir entre tots els assistents. El passat dissabte al matí, el museu va acollir un taller de licors que tenia com a protagonista el plàtan. El monogràfic es va dedicar a aquesta fruita perquè era necessari, segons la seva organitzadora,
conèixer les seves propietats desconegudes, com la de poder disminuir la tensió arterial o ajudar a combatre l'anèmia. Enrique Renter va començar amb una xerrada informativa per tots els participants del taller, en el que va explicar curiositats sobre el plàtan, com s'ha d'aprofitar la seva pell i un exemple de receptes culinàries que es poden elaborar amb aquest, com un pastís, una melmelada o un licor. Com que la cosa s'ha fet una mica repetitiva, perquè és que fem licors per maceració, no per fermentació, perquè és un procés molt més complicat i si fem el taller aquí ho has de fer el dia, llavors he proposat aquest any de fer el monogràfic de plàtan. Tot el que es pot fer amb plàtan, inclús com aprofitar les pells i llavors els principis actius que té el plàtan favorables per a la nostra salut. Després, tots els assistents van tenir l'oportunitat de poder fer el seu propi licor i vinagre de plàtan per finalitzar el taller. Pel primer, van haver de tallar el plàtan a rodanxes. Tot seguit, les van submergir en un pot de vidre amb aiguardent i hi van afegir un toc de vainilla. Pel vinagre, els van haver de tallar i aixafar, incorporar el sucre moré i finalment tapar-ho amb una gasa que protegís la barreja dels agents externs durant 20 dies. I ara us parlem d'una proposta ben curiosa, la construcció d'un hotel per insectes. El van construir diumenge passat a l'espai de la Biosfera amb l'objectiu d'atraure aquells insectes beneficiosos per als productes de l'hort. És un artefacte que serveix per allotjar insectes de diverses espècies i fins i tot pot incloure alguns animalons que no siguin només insectes. Diguem que més d'un 90% dels insectes que hi ha en un entorn de l'hort són insectes que o bé no ens fan res, o bé al contrari, són beneficiosos per l'hort. I només un percentatge molt i molt petit són insectes que poden perjudicar. Aleshores, justament, bona part d'aquests insectes que volem tenir a l'hort, que volem atreure, és perquè són depredadors, mengen els insectes que podrien ser nocius. I per altra banda, també volem atreure un altre tipus d'insectes que seria insectes que fan funcions de pol·linització. El més conegut és que hi ha les marietes i especialment les larves de marieta que mengen pugó. Llavors tu t'interessa en el teu hort tenir insectes en general, perquè tu vols tenir marietes, però és que no només marietes, hi ha molts altres insectes que mengen pugó. El de l'hotel d'insectes és molt adequat per una escola, per exemple, i cada vegada hi ha escoles més interessades. Sí que va creixent tot això. Fins i tot se'n troben de comercials, sí que es poden comprar, però home, també és part de la gràcia construir-se un mateix. Ben aviat tindrem aquí a Jordi Aligui, artista, per comentar-nos el seu espai anomenat L'Estació és aquí. Però abans anem a veure els Jocs de Falda d'ara i de sempre, que és el nou disc de la cardedeuenca Damari Gelabert, que està nominat a la categoria de millor disc per al públic familiar i infantil pels Premis Enderroc. El proper 26 de març es celebrarà la gala que organitza la revista digital de música en català i es donarà a conèixer els guanyadors dels premis que s'adjudiquen per votació popular. El prestatge on la cantautora i pedagoga Damari Gelabert té els seus més de 15 CDs, també hi ha la seva última creació, Jocs de Falda d'ara i d'abans. L'àlbum ha estat nominat als Premis Enderroc en la categoria de millor disc per a públic familiar infantil. Enguany el portal musical en català estrena aquesta categoria i entre els 10 millors CDs escollits per votació popular hi ha el de la cardedeuenca. Feia molt de temps que tenia ganes de fer un disc que recollís tots aquests jocs, moixaines, cançonetes que cantem amb els més petits i que recollim aquesta tradició popular. De fet, als pares joves hi havia molt poc recurs en àudio perquè els pares joves tinguessin ganes d'escoltar i llavors tenia moltes ganes de fer això i també sempre doncs, m'agrada posar la meva part i he creat tota una sèrie de cançonetes noves per jugar amb els més petits. En totes les seves creacions, Gelabert utilitza la música com a eina educativa i el seu nou disc no ha estat una excepció. Jocs de Falda va adreçat a nens de 0 a 3 anys, una etapa molt musical. Totes aquestes cançons serveixen per aquestes primeres comunicacions entre els papas i els nens, per reforçar el vincle afectiu,
per reforçar i madurar tots els reflexes primitius, perquè tots els jocs de falda estan pensats per això, perquè els nens maduren a nivell de reflexes, a nivell psicomotriu, perquè aprenguin les primeres paraules. En realitat és una eina educativa boníssima i que té molt més poder que qualsevol altra eina, sobretot en aquesta primera etapa, quan encara no està instaurat el llenguatge verbal. Feia molts anys que la musicoterapeuta reivindicava un reconeixement als professionals d'aquest àmbit, i en aquest sentit agraeix en Derroc l'impuls del primer guardó de música infantil a tot Catalunya. Des del febrer de l'any passat a Cardedeu tenim un espai artístic que es diu L'Estació és allà, un dels versos de Foix. I al capdavant d'aquest projecte està Jordi Aligué, que avui ens acompanya aquí al Cardedeu Informatiu. Bona nit, Jordi. Bona nit. Tot una declaració d'intencions, que el teu espai es digui així, més enllà de que estigui a prop de l'estació de tren de Cardedeu, no? Sí, mira, quan vam situar-nos aquest local, que és magnífic, estem molt contents de ser-hi, l'estat tan a prop a l'estació, vam en principi plantejar quin nom hi posàvem, tenint en compte que estàvem, com et dic, tocant a l'estació. I dona la casualitat que en Foix, el Josep Vicenç Foix, és un dels poetes que a mi m'ha interessat sempre més, junt amb Vinyoli. I bueno, vam pensar, home, li retrem un homenatge a en Foix posant el títol d'una de les seves proses poètiques, i vam posar aquest nom de l'estació allà, espai per les arts i les lletres. La qual cosa és molt curiós, perquè la prosa aquesta poètica d'en Foix és un personatge que va pel bosc buscant una estació, es troba una sèrie de gent i cada persona li va dient l'estació allà, però no li diu a on. Llavors que vam trobar simpàtic, divertit, que és això, no? L'estació allà, punts suspensius, espai per les arts i les lletres, i l'estació allà, tampoc no diem a on. Ja ho sap tothom, però bueno, que la busquin. Ho deies, ara, espai per les arts i les lletres, sí, tot i que tu sempre se't relaciona més amb traços, pintura i dibuix, però justament un clar exemple de que és un espai també per les lletres són els actes que teniu programats per ben aviat, no? Comenta'ns els. Mira, nosaltres començaré dient que una de les il·lusions que teníem sempre és de tenir un espai prou gran per fer un projecte cultural a Cardedeu. Tu ja saps que portem molts anys al món de la pedagogia de les arts, i amb l'Anna i jo aquest cop hem tingut aquesta possibilitat definitiva de poder fer això. La idea és que, a part de les classes, que ja fem de fa tants anys, és de fer una programació anual enfocada a el que és l'art vigent, el que molta gent diria art contemporani, però això parla d'art vigent. Dintre d'aquesta programació anual, aquest any, per exemple, el 2015, doncs, trobem tota una sèrie de diversitat d'actes culturals. Tenim un espai d'exposicions, que farem 5 exposicions a l'any d'art vigent. Això no vol dir que també som sensibles si cal fer una exposició vinculada a la tradició, entre cometes, des d'una mirada contemporània, com és aquest any el de la coral, el cantar que fem al maig. Però després tots els altres actes i tot el que es farà anirà molt, molt dirigit a el que és, torno a dir, tot el que és els llenguatges contemporanis de l'art, amb tota la seva diversitat. Amb pintura, amb poesia, amb música, amb presentacions de llibres, tot el que sigui vinculat a aquest món actual que et dic de l'art vigent. Jordi, només arribar a l'espai de l'estació allà i el lema, que és l'art comença on acaba la còpia, que seria com un bon resum de la vostra metodologia d'ensenyament, no? Està clar, està clar. A veure, nosaltres sempre hem pensat que la finalitat de l'art és transformar la realitat, no és copiar-la. Hi ha aquella frase del Goethe, el filòsof alemany, que ell sempre deia que si tu pintes un gos tal com és, no tindràs una obra d'art, tindràs dos gossos. I una mica la nostra filosofia és aquesta, és treballar la part creativa, treballar dins a fora i després donar llenguatges per poder expressar-se. Aquesta ha sigut la idea. L'última vegada que vam parlar, vas dir una frase que em va sobtar i em va agradar molt, em vas dir, el cel encara ha de ser blau, encara estem aquí. Comenta'ns això, que en el seu dia em va sorprendre. Com arriben els nens a l'estació allà i quin procés duen a terme? Home, els nens realment arriben molt tocats. Jo sempre dic, lamentablement, que nosaltres no hauríem d'existir amb aquest vessant pedagògic amb els nens, perquè tot això s'haurien de fer a les escoles. Però la metodologia de les escoles, no per culpa dels mestres, sinó per el propi concepte educatiu, fa que els nens cada vegada, en vez de potenciar-los la creativitat i la llibertat d'acció, els van castrant més i arriba un moment que és lamentable veure com t'arriben els nens en 6 anyets, que és l'edat que nosaltres els agafem, que, pobrets, estan que no saben què fer, que et diuen, escolta, si puc fer, si no puc fer, estan absolutament bloquejats. Vull dir, clar, tot això és l'antitesis de com hauria de ser l'educació
a les escoles en aquest sentit de, primer, donar llibertat al nen i, segon, estimular el nen al pensament i el treball i el coneixement de les tècniques i poder aplicar-les. No? Els nens arriben molt, molt fotuts, molt. Molt. I llavors nosaltres tenim que recuperar-los. Necessitem un temps per recuperar-los. Llavors, quan recuperes el nen i el nen té aquesta llibertat d'acció, llavors és tremendo el que fan, és magnífic, és fantàstic. Més enllà d'aquesta vessant pedagògica, també ho comentaves al principi, és un espai per l'exhibició, no? Quina salut tenen aquests espais d'exhibició a nivell d'ofertes i a nivell també de demanda? Com ho valoraries? Mira, nosaltres estem en un moment ara molt delicat al món de la cultura. Jo et diria que estem en un moment realment pitjor que mai, entre cometes. Quan dic pitjor que mai és una metàfora d'una realitat que vivim. Jo crec que la cultura no està de moda. Hòstia, hi ha un divorci molt gran entre la societat i el món de la cultura. Jo me'n recordo que a l'època de la dictadura franquista, quan es parlava de futbol, jo l'he jugat al futbol, he jugat a tercera, i que m'agrada, però vull dir, una altra cosa és el que s'ha esdevingut, dèiem que el futbol era l'opi del poble i que això, com vingués la democràcia, aniria canviant. Pues han passat 30 i pico d'anys de democràcia, hi ha més futbol que mai i menys cultura que mai. Sabem que tenim un estat on hi ha un 21% d'IVA cultural, que això és tremendo pel món cultural en general, i després no hi ha una llei de mecenatge, no hi ha res, i curiosament, mentre tenim un 21% per les vessants culturals, tenim un 4% per el que és les revistes pornogràfiques i tot aquest tema. Per tant, vol dir, clar, i la gent, a més, no va a veure exposicions, no es mou pel tema cultural. Nosaltres ho hem notat molt amb els nens. Amb els nens ha hagut una davallada perquè tothom juga a futbol, tothom... En fi, la mirada s'ha anat totalment cap al nivell esportiu. Fixeu-vos la quantitat de curses que hi ha, tothom corre ara. Per allà davant del taller, que van cap allà a la Serreta, és increïble, perquè veus passar, corren. I no sé per què corren tant, perquè les llebres, els gagos, quan corrien davant d'una llebre. Aquests no corren davant de res, no? Però és la moda, s'ha posat de moda això, i vas a les galeries, no hi ha ningú, als teatres tampoc, perquè la gent només es mou quan veu que en un àmbit teatral, on sigui, hi ha un personatge que surt a la televisió és la que mana, d'alguna manera. Però ja et dic que estem en un moment, per mi i per molta gent del món de la cultura, preocupants. Com també hi ha una manca d'escala de valors molt important. Per tant, es pot dir que des de, així recollint aquest punt de reivindicació, des del vostre espai, els nens també fomenteu aquesta part de visitar altres arts escèniques o plàstiques, anar a galeries, anar a teatres? Està clar, nosaltres... Pensa una cosa, que quan estem parlant, que t'he dit al principi, que fèiem 5 exposicions a l'any, tindrem 5 mostres d'art, de gent realment molt prestigiosa i de gent emergent, de gent jove i de gent consolidada. Vol dir que aquestes mostres, els primers que veuran tot aquest treball seran els nens i els adults del taller. I a més, a veure, i la gent del poble, no? En sí que vulgui vindre. Però torno a dir que és lamentable, però jo et diria, en tota sinceritat, que en un any que farà que estem obert a l'espai, no entra ningú, ja no passen i ni ho miren, ni ho veuen, no? Uns perquè corren molt i no tenen temps de mirar, i els altres perquè no toca això, no? Vull dir, però bueno, nosaltres la part pedagògica la fem i ara es reforçarà moltíssim amb aquest tema d'exposicions. Ara mateix tenim una mostra sobre Foix, amb aquest homenatge que li vam fer a través del nom, amb la Fundació Foix. Tenim una exposició que precisament demà, divendres, no dissabte, hi ha una lectura de poesia que llegeixen Foix nens del taller i adults del taller. I aquesta mostra és una mostra que parla de la relació que va tindre Foix amb el món de l'art, amb els pintors, artistes d'aquella època, amb Dalí, amb Miró, amb Joan Pons, i l'interrelació que hi havia en aquells moments entre el món de l'art, els escriptors que treballaven amb pintors, els pintors, vull dir que tot això actualment es fa poc. I després ens ve el concert, la presentació, perdona, del disc del Divisa de l'Adrià Grandí amb la viola de roda i les noves tecnologies. Tindrem el Marc Iturri de Cardedeu el mes que ve. Hi ha uns tallers de fotografia, tenim el David Inverdón amb una performance també culinària, la coral, l'exposició de la coral,
el Pedrals, el Josep Pedrals en poesia, vull dir que una col·lectiva de Fidany, en fi, tota una varietat important. I el nostre desig seria que la gent vingués, s'apropés a la cultura una mica, perquè a l'Alguer, precisament, que tenim molta relació, hi havia un cartell que em va agradar molt, que ara s'ha vist aquí també, però que deia, si la cultura val diners, què val la ignorància, no? Quin preu pagarem per la ignorància? I un país que no estima la cultura és un país que té un futur realment, una mica de dubtes. Per tant, Jordi Ligué, després de 20 anys endinsat en el món de la pedagogia i encara molts més en el món de l'art, aquest seria el teu repte pel 2015, allò, intentar treure aquesta ignorància cultural? Mira, a nosaltres ens fa molta il·lusió perquè ja fa molts anys que treballem en aquesta línia i ha passat moltíssima gent pel taller, no diré noms perquè segur que me'n deixaria algun, que estan treballant en l'àmbit professional, gent de Cardedeu, jove. Això per nosaltres és un orgull veritable i una gran satisfacció. També el lema nostre una mica és aquest tema que et deia de la part humana, no? Al taller tenim clar que primer hem de construir persones, quan parlem de nens. Després educar-los i ensenyar-los el que els agrada i si demà són fantàstics, millor. Però primer fer persones. Aquest és una mica el repte de la nostra manera d'entendre i que penso que és el que és la vida. Per un altre cantó, la il·lusió de que Cardedeu tingui un espai dedicat a l'art vigent, amb un programa estable de tot un any, que això és un luxe, pensa i t'ho dic amb tota l'humilitat del món, no? Ens està venint gent a veure el taller, gent del món de la cultura, gent important, tant a nivell d'artistes com crítics, i es queden molt parats i ens diuen, escolteu una cosa, tot això ho esteu fent vosaltres, en aquest moment que estem a la trinxera totalment de la cultura, que et deia, i això qui us ho financia? No us ho financia ningú. Això és un projecte d'una clara voluntat de militància, d'un compromís a través de la vida amb l'art i d'un treball on l'Anna viva i ara tenim la sort que tenim com a adjunt i que ens ajuda moltíssim i que és una part d'aquesta labor del taller, amb el Loren Ramos, que és una persona que jo li agraeixo molt des d'aquí, li agraeixo molt tot el que està fent per nosaltres i que també és un bon artista. I, bueno, i estem molt il·lusionats en tot això, la veritat. I treballarem, treballarem perquè és la nostra vida. Un dia em preguntaven, això de ser artista què és, un ofici o què és? I jo li deia, mira, això de ser artista jo ho resumiria dient que és una necessitat vital. Vull dir, jo si no estigués en aquest món no sé pas si podia viure, és una ciutat com el que respirem, com l'aire que respirem. I, bueno, no, aquest és la cosa, no? Jordi, moltes gràcies per haver vingut al Cadena Informatiu, per ser militant cultural tan actiu. Ens acostarem a aquest espai i realment esperem que molta gent també ho faci. Moltes gràcies. Bé, nosaltres canviem de tema perquè Cardedeu no compta amb cap colla de gitanes, però sí que molts cardedeuencs ballen en pobles, en grups de pobles veïns. Aquest cap de setmana, per això, s'ha ofert un tastet de les seves danses al nostre poble, concretament al Cafè Cultural Tarambana. El Ball de Gitanes ha fet acte de presència a Cardedeu i ho ha fet de la mà de diverses colles d'arreu del Vallès que entre picarols i castanyoles han ensenyat el bo i millor dels seus balls. Ja feia temps que amb l'Andreu teníem ganes de fer una petita mostra dels balls de gitanes d'aquí. Diguem-ne que hi havia molta gent de Cardedeu que ballava arreu de balls de gitanes, doncs, o a Sant Esteve, o a Llinars, o a Sant Celoni, o així, o a Granollers. Llavors vam dir, home, i per què no fem una petita mostra dels que ballen a fora que ballin a casa? El que trobo molt interessant és que es pugui recuperar aquest ball com a ball de festa. És a dir, és important recuperar la festa, a Cardedeu en aquest cas, i en un espai, bueno, potser sí que és un local privat, però no crec que tingui, no té la visió d'un local privat, sinó que el vol fer públic i fer participar de la festa. Aquest any s'ha fet aquí i potser l'any que ve es fa a la plaça de la vila, no ho sé. Però sí que la intenció de tot això era fer-ho públic i fer-ho popular. O sigui, l'objectiu al final és fer-ho popular, que la gent balli i s'ho passi bé. Un dels ballarins s'ha animat a preguntar quin era l'objectiu de la mostra, tenint en compte que Cardedeu no compta amb cap colla de gitanes. O sigui, el d'avui potser seria un recuperar les gitanes a Cardedeu,
Sí. Però es ballaven gitanes a Cardedeu? O sigui, moment. M'espero. O sigui, la falera més grossa, per dir-ho així, podria ser el que es diu Sant Esteve, Sant Celoni, no perquè sigui Sant Celoni, sí. Però és el que s'ha sentit més sempre. Llavors, Sant Esteve, Palau, Sant Celoni, Granollers, Palau anar recuperant... com a festa tradicional, no com es bar, estem parlant? No. Sí, el motiu de fer-ho aquí era provocar una festa popular, no desbar. Llavors, sí que és veritat que abans es ballaven, hi va haver un grup, com ara l'Eliseu, el Guillemont, l'Albert Mañosa, que van recuperar aquest estiu el Ball de l'Expulsada a Cardedeu, que va ser un èxit, i llavors potser és qüestió d'anar estirant una mica més el fil i aquesta gent que porta molta embranzida continuar més festes. Així doncs, està per veure si Cardedeu se sumarà als més de 20 municipis vallesans que ja compten amb ball de gitanes. Una trentena de persones van acostar-se dimarts passat a l'Aula de Cultura. En aquesta ocasió, l'historiador Agustí Alcoverro va explicar com va marcar la història del nostre país els fets de l'11 de setembre de 1714. Concretament, ens va descobrir què va passar l'endemà d'aquesta data. Aquest dimarts, al Centre Cultural, es va estrenar el nou cicle de conferències de l'Aula de Cultura. La xerrada va ser a càrrec d'Agustí Alcoverro, doctor en Història de la Universitat de Barcelona i director del Museu d'Història de Catalunya. Ens va parlar sobre aquelles més de 25.000 persones que van haver de marxar l'endemà de l'11 de setembre. El professor va comparar paral·lelament la situació actual de Catalunya amb la del 1714. Com en primer lloc, diguem-ne, suposen la fi de l'estat català, és a dir, fins al 1714 Catalunya disposava d'un estat propi, amb unes constitucions, una sobirania legislativa i fiscal total, i evidentment aquest model polític, que era un model bàsicament pactista i representatiu, va desaparèixer com a conseqüència de la derrota i la imposició de l'absolutisme borbònic. El doctor Agustí ens va parlar sobre l'esforç que han fet tots aquells historiadors per tal d'explicar amb exactitud la història de Catalunya. Diguem-ne que al voltant del tricentenari hi ha un grup d'historiadors a Catalunya que jo crec que hem fet els deures, ho ha reconegut molta gent, és a dir, que hem per fi fet un treball de recerca molt gran els últims anys que ens ha permès conèixer coses que fins ara desconeixíem, i el tricentenari fins a cert punt ha estat una plataforma de difusió important. En definitiva, va ser una xerrada per perquè la gent coneixés realment la història i les conseqüències que va provocar aquell 11 de setembre. La Biblioteca Mar de Vilalba ha ofert avui a la tarda un taller sobre mòbils i tablets per la gent gran. El taller ha estat organitzat per Carles Reig, un jove amb projecte, ensenyar a persones de la tercera edat a utilitzar els nous telèfons intel·ligents i la tecnologia relacionada. En aquesta sessió se'ls ha ensenyat els conceptes i el vocabulari més bàsics, com per exemple on es troben les tecles del so, l'obertura de la bateria o com bloquejar l'aparell. No ha pogut faltar tampoc en aquesta xerrada el tema de les selfies, les famoses autofotografies. Des de dilluns, el cardedeuenc Jordi Vinyals entrena el Barça B. El tècnic substitueix Eusebio Sacristán, destituït pels mals resultats de l'equip. Vinyals, fins ara entrenador del juvenil A Blaugrana, agafa el filial en 17è lloc de la taula, a 2 punts al descens. El jugador cardedeuenc ha passat a entrenar el Barça B de futbol, deixant enrere l'etapa al juvenil A Blaugrana. La bona notícia ha arribat al Futbol Club Cardedeu, el primer equip del que va formar part Jordi Vinyals, i des d'on tenen els millors desitjos per aquest nou repte. Avui m'he enterat que lo han pasado al Barça B. Suposo que anirà bé, perquè jo crec que és una persona, a part de bon entrenador, bona persona. O sea, espero i le deseo que triomfe. Vinyals, tot i estar endinsat en la seva tasca al Barça, fa visites esporàdiques al seu club d'origen. Les noves generacions no han pogut viure la seva etapa al camp de Cardedeu, però coneixen la seva trajectòria. Los jugadors estan enterados, ja han habido algún comentari porque se ha visto en la prensa, ¿no?, al Mundo Deportivo y todo eso. A ver, no es que se parli molt, però és una cosa que ha agradat aquí a Cardedeu. Vinyals, que l'any passat va convertir l'equip juvenil en campió de la UEFA Youth League, és a dir, el títol que els acredita com a campions d'Europa d'aquesta categoria, té el repte ara de remuntar el segon equip del Barça en la classificació.
Doncs justament aquest cap de setmana no hi haurà jornada de futbol. El futbol català ha dit prou a la regularització fiscal i legislativa que assegura l'està escanyant. I per això la Federació Catalana ha anunciat una vaga per aquest cap de setmana de totes les categories que estan sota la seva tutela, des de la tercera fins a les categories base, passant pel futbol sala. Acompanyat pel secretari general de l'Esport, Ivan Tibau, i pel president de l'UFEC, Gerard Esteve, Andreu Subies ha anunciat que la paciència del futbol català s'ha esgotat, considerant que la legislació actual és abusiva i que el govern central fa oïdes sordes a totes les propostes per intentar arribar a un acord. L'esport català continua ofegant-se en una normativa confusa, d'impossible compliment, on no es té en consideració el caràcter majoritàriament voluntari i altruista de la dedicació, implicació de les persones que en ell estan dia a dia. Coincidint amb el Carnestoltes, aquest cap de setmana no hi havia programats partits de les lligues adscrites a la federació, llevat de la tercera divisió. En tot cas, Subies ha indicat que l'aturada voluntària afecta a prop de 1.500 partits que estaven ajornats, un miler d'amistosos i tornejos i uns 700 enfrontaments del futbol sala. No hem triat el dia. Si haguéssim triat, haguéssim triat l'última jornada de lliga. Més repercussió que té llavors? No. El futbol no ha de sortir perjudicat més enllà d'una decisió. La decisió és, la primera setmana que ho hem parlat i ho hem fet, i després de la setmana passada, de vindre l'Espanyola, comentar-ho, pros i contres, i quanto antes millor. Les protestes no acabaran aquest cap de setmana, sinó que hi ha iniciatives que es donaran continuïtat al llarg de la temporada. Parons d'un minut davant de cada partit per reivindicar-ho cada diumenge, cada setmana. Això serà la continuïtat que farem. No viem i no deixem de pensar en parades, que es pugui fer una parada general, inclús atrasar competicions, inclús paralitzar-les, no sé, però o es fa ara o no es fa. Subies aposta clarament per uns clubs que visquin dels seus propis ingressos. És per això que torna a demanar una legislació que sigui benèvola amb unes entitats sense ànim de lucre. L'equip de futbol de Cardedeu va rebre dissabte passat la màxima distinció de la Federació Catalana d'Hípica pels seus bons resultats de la temporada passada. També van ser homenatjats Miquel Julià, escollit millor jugador del món, i el seu company Maria Clavell. És una informació dels companys d'Olot Televisió. Amb una notable trajectòria en el corfbol que alguns coneixen com bàsquet a cavall, l'olotí Marià Clavell ha rebut un nou reconeixement a la seva feina. En la tercera gala del corfbol català va ser reconegut com el segon millor jugador del món. Sobretot és gràcies a tot l'equip, que és el millor equip que hi pot haver, i gràcies a ells hem pogut arribar aquí. En poc temps, el corfbol ha estat un esport amb molt poc coneixement per part de la població, que ha evolucionat cap a un esport una mica menys minoritari i més competitiu. El nivell d'ara amb el d'abans no té res a veure. El joc és molt més ràpid, que els cavalls són molt més bons, els jugadors són molt més físics. A més, el paper de Catalunya dins d'aquest esport és molt important. És una potència amb bones perspectives de futur, però també amb un molt bon present. Obviamente que hubo un trabajo muy grande por detrás, que ya viene a más de 10 años, y en realidad es la única potencia que existe en nuestros días que ha ganado a los franceses, que son la nación que domina el deporte a nivel mundial. La rivalitat amb França, el dominador mundial d'aquest esport, és sana, però també molt important, i el pròxim objectiu és batre'ls. Això significaria que s'ha arribat a un nivell molt elevat de joc. Segur que guanyarem els francesos, mal que els hi pesi. Segur, els guanyarem. Arribarem a guanyar-los. Tenim armes per fer-ho, no? Sí, ja ho crec. Tenim uns jugadors extraordinaris, tenim uns campionats molt competitius, uns cavalls estupendos, ho tenim tot. Amb aquesta base, poc ha de faltar perquè Catalunya passi a ser l'equip a guanyar. Diumenge va celebrar-se la primera marxa popular contra el càncer al nostre poble. Les baixes temperatures no van ser cap inconvenient perquè centenars de persones s'animessin a completar els 12 quilòmetres del recorregut. Èxit rotund de la primera cursa contra el càncer de Cardedeu. Centenars de persones de la vila, però també de poblacions veïnes com Granollers, Canovelles o fins i tot de Calella i Barcelona, han desafiat el fred matinal i han participat a la marxa. Doncs hem vingut per solidaritzar-nos amb els malalts i amb les famílies que pateixen aquesta malaltia, perquè l'hem viscut de molt a prop, i doncs per recolzar, bàsicament.
Nosaltres venim més que res perquè jo tinc el meu germà que és per tercera vegada té càncer i bueno, s'afecta molt directament i penso que és una forma de ser solidaris i per això venim. Estem feliços d'estar aquí per poder participar. Jo, a pesar del fred que fa, es veu que farà un bon dia i gaudir una mica de la passejada i d'estar amb la gent. Primer és molt sa caminar i ens agrada, ho fem sovint amb el meu home i jo, i ens vam assabentar d'aquesta, de l'Onco Cardedeu, i llavors també ens agrada col·laborar una mica i bueno, ho fem per aquest motiu. El volum d'inscripcions ha superat de llarg les previsions de l'organització i passades les 9 del matí, hora d'inici de la marxa, la cua per inscriure superava els 15 minuts. La veritat és que ens hem desbordat perquè no esperàvem tindre tanta gent. Si en la primera marxa havíem calculat que bueno, com a màxim 500 persones per entre que fa fred i tot, i la veritat és que ho hem d'acabar de mirar ben bé el que quan acabem tot, però teníem unes 732 persones apuntades, o sigui, molt bé. Després de veure la bona rebuda que ha tingut la iniciativa, l'organització ja pensa en repetir la marxa l'any vinent. Arribem a la recta final de l'informatiu fent un repàs de les notícies més destacades d'avui dijous, 12 de febrer. L'Ajuntament de Cardedeu reclama a la Generalitat recursos per a la rehabilitació del nucli històric de la vila. En els darrers anys, la part més vella de la ciutat s'ha anat despoblant en benefici de la part més nova i s'ha anat deteriorant. Fa 4 anys que el consistori va signar un acord amb la Generalitat per portar a terme un pla de rehabilitació. Ara l'Ajuntament cardedeuenc demana els recursos per poder executar les millores en les vies i les places i la rehabilitació de pisos i cases que estan buits. La musicòloga de Cardedeu, Damaris Gelabert, està nominada als Premis Enderroc, els Premis per Excel·lència de la Música en Català. Opta un dels guardons de la nova categoria de millor disc per públic familiar infantil 2014. La cardedeuenca competirà amb el seu disc Jocs de Falda. El cardedeuenc Jordi Vinyals ha estat nomenat entrenador de l'equip del Barça B de futbol. El tècnic que la temporada passada va convertir l'equip juvenil blaugrana en campió d'Europa substitueix Eusebio Sacristán, destituït pels mals resultats del filial del Barça. Posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb el capítol 120 del Batalletes, dedicat a Jaume Morató, un dels fundadors de Ràdio Televisió de Cardedeu. Seguidament recuperem un concert del 2010 del grup Rami en el programa Unplugged. I a continuació el primer capítol del nou programa Jo vull ser, dedicat a la natació sincronitzada. Que tingueu molt bon Carnestoltes. Bona nit. Bona nit.